El 1866, el científic suec Alfred Nobel inventa la dinamita, un explosiu que canviarà per sempre la història mundial. A la Costa Vermella, la fàbrica de Polies, construïda al terme de Portvendres, va ser una gran planta de producció de l'estat francès. A partir del 1870 i fins al 1984, més de 300 obrers i obreres hi van produir de mitjana 4.000 tones de dinamita per any. La raó per la qual ve la fàbrica de dinamita de Nobel aquí és una raó estratègica. Per una banda, és en els anys 1870, és a dir, quan la guerra franco-prussiana, estem molt lluny de la frontera, que era conflictiva en aquell moment. Estem molt a prop del tren que s'està construint i que permetrà d'enviar a tot arreu el material que es produeix aquí, i també estem a prop del mar, que era l'altra via de comunicació privilegiada per a proveir la fàbrica. La implantació d'aquesta fàbrica va tenir una conseqüència immediata per la societat de la Costa Vermella, tradicionalment dedicada a l'agricultura i a la pesca, dues activitats fràgils i de guanys incerts. Treballar a la fàbrica oferia llavors l'accés a un salari fix i a una certa seguretat, malgrat l'alta perillositat de la feina. És un punt d'industrialització molt important que es va situar en un lloc que tenia una economia agrícola i de la pesca, i socialment això va permetre, per una banda, tenir obrers que es dedicaven únicament a la fàbrica, però sobretot va tenir la possibilitat de donar una altra sortida a treballadors que continuaven treballant la vinya, una mica més amunt, però que també podien venir a treballar a la fàbrica. Totes dues coses donaven un model social mixte que va enriquir el lloc i que també, per altra banda, va portar conseqüències perquè el que es fabricava aquí era molt perillós i va haver molts accidents que van ferir, van fer morir treballadors. Avui encara, al cementiri vell del poble de Cosprons, una estela recorda els ferits i els morts de la fàbrica de Polies. A finals del segle XIX, la producció de dinamita a escala industrial inaugura la cursa de l'armament. L'aparició de la dinamita revoluciona les tècniques de combat i canvia per sempre més la història de les guerres. Ara bé, cal recordar que bona part de la dinamita produïda a Polies fou destinada a la construcció de grans obres arreu del món. Aquesta dinamita facilitarà l'explotació de les mines i de les pedreres, foradarà el túnel del Mont Blanc, eixamplarà ports, construirà vies de tren com el Transsiberià, cavarà nous jaciments de petroli o fins i tot obrirà el canal de Panamà. Durant més d'un segle, els obrers i les obreres de Polies van contribuir així a la construcció d'obres majors a l'escala mundial. La fàbrica es tanca en el 1984 perquè, entre altres coses, la tecnologia, els mecanismes de producció d'explosius també canvien, el lloc ja no està tan ben situat d'un punt de vista a la vegada comercial i estratègic com ho havia estat. Llavors es tanca i es planteja llavors el problema de què fer de tot això. Durant molts anys va estar abandonat, però la gent ho va continuar utilitzant perquè hi ha una platja molt maca. I llavors va haver tot un procés, va haver un projecte que no va sortir endavant, que era una reconversió en un port esportiu, com n'hi ha tants en el litoral. I després les dues autoritats de tutela, el Conservatori del Litoral i el Consell Departamental, van triar, van estudiar diferents possibilitats i van arribar a aquesta solució d'avui dia, que és, per una banda, recuperar el paisatge, recuperar la qualitat del paisatge i haver intentat deixar alguns elements de la memòria històrica d'aquest passat industrial tan important. A la badia de Polies encara s'hi poden veure rastres de l'antiga planta industrial, per bé que molts edificis hagin estat enderrocats.
L'indret és avui un espai natural remarcable i protegit, obert gratuïtament al públic, que alberga un museu dedicat a la memòria dels treballadors de l'antiga fàbrica Nobel.